Què tenen a veure tots aquests joves? Que s'han connectat a les beques del carnet jove. He estat durant un any al diari Avui, a la secció web, i llavors la meva feina ha consistit una mica en anar actualitzant la web i en anar redactant notícies, i això era fer notícies i anar-les penjant directament, fent una mitjana d'unes 3-4 notícies al dia, i també fent edició i muntatge de vídeos i això, que també els penjàvem a la web. Inventes segons la vida quotidiana, una mica. M'expliquen secrets i després jo els explico com te veo i no dic el seu nom. Clar. Vigilaré què dic. Clar, exacte. M'han fet fer 2 tires al mes. Són 2 tires, una en català i una en castellà. Una és pel jueves i l'altra és per la revista Americampus, que és així una revista universitària. La temàtica del meu personatge, jo tenia la història de l'home nen, que és una miqueta autobiogràfica, ve ser un xaval de la meva edat, així com que no és ni joven, no és viejo, viu amb els seus pares, té com la contradicció típica de la joventut que li costa sortir endavant. Hi havia, per exemple, així de bo, en el jueves, total llibertat, podia fer acudits de tot tipus, del rotllo, podia parlar de tot, o sigui, no hi havia cap límite. La beca consisteix en fer la proposta d'una imatge per als cartells que anunciaran la beca de l'any següent. Llavors s'ha de presentar 3 cartells que segueixin una mateixa línia gràfica i escullen la que més adient els hi sembla, i llavors a partir d'aquí fas tots els cartells que anuncien cadascuna de les beques que es faran l'any següent. Ho pots compaginar molt bé amb estar estudiant i treballant o el que sigui, però el resultat és molt bo perquè treballes amb... Jo he estat treballant amb un dissenyador que és el que em fa com de tutor. Fèiem com reunions al seu estudi, jo després treballava molt a casa també, i va ser molt xulo, per exemple, fer totes les fotos, perquè els cartells que he fet són una foto amb tot d'objectes i llavors a sobre de la foto conceptes relacionats amb la beca. I va ser molt xulo els dies que vam fer les fotos. Va ser molt guai. Doncs jo vaig veure l'anunci del carnet jove de la beca del còmic i m'ho vaig proposar com a repte personal. Tenia acabades 3 vinyetes, perquè només necessitaves 3 vinyetes per participar, doncs al cap de 2 mesos. Ja no havia fet res mai, però suposo que el fet que hi hagi alguna beca et motiva a presentar-te i a fer coses noves. I després de provar molts protagonistes per la beca, per presentar-ho a la beca del carnet jove, vaig decidir que el que més m'agradava continuava sent el personatge de les Ray-Ban i la Malena Rosa, i es va quedar com a protagonista. Hauria estat prou més difícil publicar un llibre tan fàcilment i amb tanta rapidesa i amb tant d'èxit si no hagués estat per la beca del carnet jove. Agafava el tren per anar a la universitat i sempre passava per davant del barri de la Catalana. I em va agradar, em va cridar l'atenció i vaig pensar que seria un bon tema per fotografiar i per fer un reportatge. Llavors, 3 anys després, vaig decidir que les meves imatges tenien força potencial com per poder guanyar la beca, i després em van trucar per confirmar-me que l'havia aconseguit. La beca consisteix en 2 parts, que una és la dotació econòmica i l'altra és entrar al món laboral. I la part més important que jo trobo és que a partir d'aquell moment havia de fer un reportatge al mes sobre algun tema que jo decidís i que llavors seria publicat en aquesta agència, que és l'Agència Catalana de Premsa Gratuïta. He estat treballant 9 mesos a Ràdio Flashback, al programa nocturn, que és el Backup,
he estat amb el Roger Carandell i el Becari i tots tres fèiem un programa per adolescents i bé, bàsicament feia de locutora i també interactuava amb tota l'audiència a través del Twitter, del Facebook, del correu electrònic i bé, eren 2 hores de programa que ens ho passàvem de conya. Doncs ha estat una experiència única, o sigui, realment m'alegro molt del dia que vaig decidir participar a la beca perquè tot el que he après, i no només he après, sinó l'experiència tan divertida i enriquidora que he viscut allà, és que no la canviava per res.